del Vallès Educa. Iniciem el programa d'avui apropant-nos a Sant Cugat per assistir a la tercera edició del Code Wars per veure com funciona la competició i reflexionar sobre la programació. Al segon reportatge acompanyarem els alumnes de 5è de l'Escola Guerau de Liós de les Franqueses del Vallès per tot el municipi fent geocaching. I tancarem el programa a l'Institut Palau-Ausit de Ripollet per parlar de la FP Dual i la mecatrònica, per conèixer com funciona i quins resultats té. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a Sant Cugat, i concretament ho fem a les instal·lacions de Hewlett Packard, on 325 alumnes de tot Catalunya participen en les Code Wars, una competició on els joves es diverteixen fent programació al mateix temps que practiquen el que han après a classe. Doncs avui som a les instal·lacions de la Hewlett Packard a Sant Cugat per participar en una competició de programació que es fa a nivell de tot Catalunya. Aquesta ja és la tercera edició. Em sembla que som prop de 300 estudiants que avui doncs, participaran aquí. És la tercera edició dels Code Wars, tercera edició que fem aquí, a aquest site. En realitat fa més de 20 anys que això HP ho està fent en diferents ciutats d'Estats Units, Àsia i Europa, i que de fet està realitzant-se en temps real, pràcticament, en aquestes ciutats a l'hora que estem parlant en aquest moment. Els alumnes reben un dossier amb una sèrie de problemes. Cada problema té una puntuació diferent. Són problemes que on han de resoldre un programa concret. I aleshores ells decideixen quins problemes fan en funció dels punts que vulguin obtenir. Estan 3 hores programant, quan s'acaben les 3 hores, el que aconseguim més punts és el que queda en primer lloc. Han de programar amb el llenguatge que ells hagin preparat i llavors doncs, cada programa que resolen l'envien, si està conforme, doncs ja passen a un altre. Doncs durant aquestes 3 hores, com més problemes resolguin i més puntuació obtinguin, doncs poden arribar doncs, a guanyar o no, però o quedar millor, amb puntuació millor. Un ambient molt maco, de fet només per això ja val la pena venir. A vegades els alumnes que programen, no, que els agrada la programació, no, se'ls pot catalogar una mica com a friquis o fins i tot a vegades com a socials i la veritat és que és tot el contrari. Avui és un dia justament per conèixer gent, per relacionar-se, evidentment també per participar en la competició i a nivell de professorat també. Sí, a ells els agrada el fet de veure que són molta gent, que hi ha gent de tot Catalunya i de totes maneres el que és la competició en si, també. Però bueno, el fet de que no sigui una competició només d'aquí i que vegin que hi pot haver gent de tot arreu, doncs encara és una motivació més gran. 3, 2, 1, go! Un cop iniciada la competició, els alumnes no poden rebre l'ajuda dels seus professors i han de resoldre els problemes de forma autònoma. Durant aquestes 3 hores, els docents aprofiten per convertir el Code Wars en un punt de trobada on compartir experiències i millorar les pràctiques educatives. HP sempre ha volgut contribuir a la societat, no? A la societat on tenim implantades els nostres negocis, no? I dins del que seria, doncs, en aquest cas, el context de l'educació catalana, volem aprofitar aquest event, no només per despertar les vocacions, si vols, dels nens, sinó també tenir un espai de diàleg entre els professors. Per nosaltres sí, és molt profitós, per una banda, perquè bueno, sempre hi ha alguna ponència que és, malament, fins ara jo és el tercer any que vinc i els altres 2 anys sempre han sigut interessants les ponències que ens han fet, i després es generen espais de debat, en els quals, doncs, bueno, va bé perquè fem una mica com de teràpia. Bé, tots més o menys ens passen les mateixes coses. La programació, malauradament, doncs, sempre ha quedat una miqueta fora del currículum. La programació en si considerem que és molt important en l'ensenyament. Cada vegada es va introduint més dins de l'assignatura de tecnologia, però considerem que falten hores per poder dedicar-nos a la programació. Llavors nosaltres des del nostre institut el que fem és a 4 d'ESO, els hi fem una mica de programació ja que els hi pot servir, però després són ells de manera autodidacta que s'han d'anar espavilant. Jo crec que realment això és tan important com aprendre anglès o aprendre matemàtiques. Els nens des de realment infància, el jardí d'infància, hi ha eines avui en dia super senzilles i que vegin que realment hi ha unes instruccions, quina és la lògica que hi ha a darrere dels dispositius, que per cert hi viuen
contínuamente. Arrosseguem un currículum amb una sèrie de rèmores històriques, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí que és veritat que darrerament, sobretot amb el treball per competències, en la competència digital, doncs sembla ser que la cosa està començant a canviar. La veritat és que jo penso que és fonamental. El 50% de les empreses necessiten personal tècnic i la demanda que s'espera a Europa dels propers anys és un increment del 14%. Pel contrari, s'està veient una caiguda d'un 25 o un 40% de les inscripcions en els últims anys en aquest tipus de carrera. O sigui, per què? Jo creiem realment que és que al final els nens tampoc han tingut l'oportunitat d'entendre lo interessant que és el que hi ha darrere dels dispositius que tenen a les seves mans. Però si volem destacar un aspecte del Code Wars és la gran motivació que mostren els joves al participar en la competició. Una jornada fora de l'horari lectiu que busca aprofitar aquesta motivació per despertar vocacions, al mateix temps que els alumnes aprenen i practiquen competències educatives molt importants. És molt important despertar aquestes vocacions. Crec sincerament, l'empresa també creu i de fet molts col·legues del sector creiem que és important pel futur del país despertar aquestes vocacions en les carreres tècniques. I això ha de començar de molt jovenets, ha de ser algú que els nens han d'entendre, s'ha d'apassionar, de fet és apassionant el que es pot arribar a fer. Els alumnes venen perquè els agrada, perquè realment és una cosa que una vegada ho proven i ja engresca molt. Nosaltres, per exemple, a l'assignatura optativa d'informàtica que fem a quart de secundària, doncs tenim alumnes, fins i tot alguns d'ells que, bueno, programant no és que no hagin programat mai, perquè una miqueta sí que ho havien fet, però que és ara quan comencen realment a programar en sèrio. La motivació és molt gran i no només un dissabte, sinó que nosaltres som de Sant Cugat i teníem 4 dies de festa. I llavors doncs, ells igualment han decidit que preferien presentar-se que no pas doncs, anar de pont. Vull dir que sí, la seva motivació realment és molt gran. Aquesta motivació, veure, de fet, fa uns minuts doncs, estava donant la benvinguda a tots aquests xicots i els veia, no?, amb una cara de motivació, de ganes de fer, no?, tot i que es passaran diverses hores programant, segurament és el que fan a casa com a hobby també i del que parla amb els seus amics. Bueno, al final, si ells decideixen fer una carrera tècnica, de tecnologia, què més pots demanar, no?, a la vida? De dir que la teva vocació, que el teu hobby, que el que realment t'agrada sigui a més el que fas 8 o 10 hores al dia. Jo la valoro molt bé, la veritat, perquè els permet socialitzar-se, els permet programar, els permet treballar en equip, els permet treballar diferents competències en un sol dia i penso que està molt bé. Després de 3 hores de competició, els alumnes del Code Wars acaben cansats però amb la satisfacció de la feina ben feta. Com el de menys és qui guanya, ens acomiadem de tots ells felicitant-los per tot un matí ple d'emoció. 4, 3, 2, 1, hands up! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Continuem el programa amb els alumnes de 5è de l'Escola Guerau de Liós de les Franqueses del Vallès.
Avui aquests nens i nenes protagonitzen una activitat de geocaching pel seu municipi i nosaltres els acompanyarem. Però abans, què és el geocaching i d'on sorgeix? El geocaching és un moviment que va néixer fa uns quants anys, és un moviment que ha arribat a ser mundial i és un parell d'enginyers que se'n van donar compte doncs, que des dels Estats Units hi havia tot un sistema de posicionament global que es feia servir, evidentment, de forma militar, però que, passat un temps, doncs, va ser amb codi obert. Aquests dos enginyers, de manera de joc, van començar a amagar coses perquè després l'altre el trobés. Això de seguida va enganxar i aleshores arreu del món podem trobar amagatalls, coses petites, coses més grandetes i que estan referenciats en una pàgina web on tu pots anar-lo a buscar. Aleshores, aquí a Catalunya hi havia un grup de mestres també, bueno, interessats, que sortien habitualment amb les seves famílies a fer-ho. I es va crear un grup que és Geocaching, ho van relacionar, que és el Geocaching d'aquí de Catalunya, i aleshores li van dir Geocaching. I es va formar el grup Geocaching B-O, que és el del Vallès Oriental. Partint d'això, de seguida hi ha diversos mestres que van veure un potencial educatiu en aquí brutal, no? des de posicionar-se a nivell global dintre del món, com fer coses molt més petites i per conèixer el barri, per conèixer el municipi, per conèixer la comarca. A partir d'aquí doncs, teníem un mestre a l'escola fa uns anys que estava molt posat, vam fer una formació i a poc ens vam anar engrescant. Aquest és el quart any que l'escola realitza aquesta activitat i a partir de la primera edició, l'equip docent va decidir que oferien els dos cursos de cicle superior. I és que el geocaching permet treballar diversos aspectes de l'aprenentatge a través d'una mecànica molt atractiva pels alumnes. Els nens porten el GPS, anem en grups separats i un nen de cada grup porta un GPS i és el que ens va guiant. Amb els mestres muntem tot un recorregut, els anem marcant uns waypoints, que són els llocs on han de resoldre unes pistes per trobar al final unes coordenades que el portaran a un tresor. Plantegem que comptin determinats arbres o que juguin amb els números d'una xifra d'un any de fundació d'un edifici determinat. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres juguem amb aquests números, els hem multiplicar, dividir, i el resultat que ells obtenen el fem servir com a coordenada que hem de completar per acabar el recorregut del track. A cada waypoint, el nen passa el GPS a un altre company i és l'altre company el que ens guia. I és ell l'únic que pot guiar el grup i els altres sempre han d'anar darrere. Destaca la cohesió que es fa entre els alumnes que formen part d'un mateix grup, després que els dona molta autonomia perquè són ells els que van guiant, nosaltres els diem que som la seva ombra. La nostra concepció de l'ensenyament, que és que el nen sigui el protagonista, el geocaching el que ens permet és que els nens siguin autònoms, que és una de les grans fites que tenim nosaltres dintre de la primària, que els nens es facin fent autònoms. Aleshores, a l'haver-hi un pla de treball, a l'haver-hi un itinerari que està marcat, el paper de l'ensenyant ja no és el que ensenya ni és el que guia, sinó que senzillament acompanya, orienta. Això vol dir que abans hi ha hagut un treball previ dels mestres que han fet doncs, un entorn on els nens puguin desenvolupar i ser ells els que ho portin. El recorregut preparat pels docents porta els alumnes per més de 10 punts característics del seu municipi. D'aquesta manera s'aconsegueix un altre dels objectius de l'activitat, que els nens i nenes coneguin el seu entorn més proper. Per exemple, una de les parades és un dels instituts que ells en un futur potser aniran, una altra parada és l'Ajuntament, l'antiga residència d'avis del passeig dels Plataners. És el seu municipi, és on viuen, i potser hi ha nens que tampoc no surten gaire de casa i no volten gaire, doncs és una manera també... De fet, és l'excusa, no? Els punts aquests són l'excusa per passar per altres camins. Poder dintre de totes les coses que tocava aquest projecte és aquest, el coneixement de l'entorn proper. Els nens surten de casa, venen a l'escola i el seu món és l'escola i nosaltres, a mesura que van passant els cursos, els anem ampliant perquè tenim un entorn, aquí al municipi de les Franqueses precisament és un entorn que és molt rural, que és molt bonic, estem en un entorn privilegiat i que val la pena que els nens ho descobreixin en pròpia pèl. Resolució de problemes, treball en matèries instrumentals, cohesió, autonomia... Tot un seguit d'aspectes que es treballen però que aconsegueixen ser significatius gràcies a que els alumnes ho aprenen d'una forma molt lúdica.
Aquesta valoració explica el fet que el geocaching s'hagi consolidat a l'Escola Guerau de Liost. Els nens ho agraeixen molt perquè el fet de que ells aprenen molt i a part de que treballen les matemàtiques, treballen aspectes del medi natural, el fet de que sigui un joc els motiva doblement, perquè no fan de la mateixa manera una multiplicació a l'escola asseguts en una cadira que una multiplicació aquí en plena natura per trobar una coordenada que els portarà a trobar un tresor. Vull dir, els nens ho gaudeixen, però una passada. Perquè amb el joc és una manera que es pot aprendre més fàcilment, perquè ens relaxem, estem més motivats, vull dir, es fa cohesió, som protagonistes, és que s'ajunten moltes emocions, diguem, no? Aquesta activitat, com moltes de les que es fan a les escoles, neixen com una innovació. És una idea que surt, que la poses en marxa i en principi té un recorregut que en principi és per un curs. Quan els mestres ho valoren, perquè cada any a la memòria ho valorem una mica totes les activitats com han anat i es valora si realment ha sigut significativa pels infants, si ha sigut una activitat que ha donat un plus. Es va valorar positivament el primer any, es va decidir ampliar un segon curs i ara aquest any jo sóc del parer que quan una cosa deixa de ser innovació, sinó que s'incorpora dintre de la programació general, ningú es va plantejar si ho fèiem o no ho fèiem aquest any. Es fa. El geocaching, quan la farem? No era si el fem o no el fem. Aleshores, per mi això ja és que forma part del projecte de l'escola. Tanquem el programa d'avui i ens apropem fins a l'Institut Palau Ausit de Ripollet per fer una aproximació a la FP Dual i a la mecatrònica. La branca de FP Dual cada cop està agafant més força als centres educatius, ja que s'està aconseguint que aquesta formació sigui més propera a la futura realitat laboral dels alumnes, millorant la seva educació. L'Institut Palau Ausit està ubicat a Ripollet i aquí estem impartint ESO, batxillerat i cicles formatius. Cicles formatius tenim 4 famílies: administració i finances, instal·lació i manteniment, electricitat i electrònica i automoció. I en totes les famílies tenim tant grau mitjà com superior. El nostre centre va començar fa 4 anys en un projecte de formació dual. Van començar amb el meu departament, el d'instal·lació i manteniment, donat les necessitats de les empreses. Consisteix en que l'alumne, part dels seus estudis, el fa a l'empresa. Nosaltres posem tutors del centre per controlar les activitats que es desenvolupen dintre de l'empresa i que complementen els estudis. Els alumnes tenen un contracte de formació i aprenentatge d'una durada d'un any. Quins avantatges ens aporta? Pues que el vincle amb les empreses és molt millor i l'educació va en una línia que és la mateixa línia que porten les empreses. D'acord? O sigui, estàs en un vincle més estret. I els alumnes, bueno, que quan surten ja tenen un currículum, han treballat, i a molts d'ells ja els serveix per inclús quedar-se en la mateixa empresa treballant. El grau d'inserció tant en la família d'automatització i robòtica com a de mecatrònica és del 100%. Per tant, per la nostra part, és un model formatiu que està funcionant. És més, és un model formatiu que el reclamen les empreses. Per mi, la part més important, sobretot quan vas a veure les empreses, és veure el potencial, no?, que té les empreses, que clar, els centres no podem tenir aquest potencial, per dir-ho així. No? Tenen unes tecnologies que mai un centre el pot tenir. Per tant, és molt apropiat per l'alumne, perquè allà aprèn moltes de les coses que aquí no podrà fer mai. Però, com hem dit, ens apropem a la FP Dual a través de la mecatrònica. Una formació que, degut a un canvi de nomenclatura, ha quedat una mica amagada i en desconeixença per part dels alumnes. A més, aquest any, al Palau Ausit han introduït novetats molt interessants als estudis, com per exemple treballar per projectes a segon curs. L'any passat, veient que el número d'alumnat no era prou elevat, van demanar al Departament d'Ensenyament el poder implantar també el primer de mecatrònica. I què hem fet? Hem ofertat un primer de mecatrònica al matí, que imparteix una sèrie de mòduls que es complementen i, de fet, s'ajuntaran amb els alumnes de segon de mecatrònica que vinguin per la via d'automatització i robòtica. És un perfil electromecànic, ha sigut sempre, però, clar, el canviar el nom, això de mecatrònica, molta gent no li entra. No? És, per dir-ho així, és una mica, no?, el manteniment electromecànic i enfocat a una indústria en quant a manteniment d'electricitat i mecànica,
electrònica i també muntatge de sistemes també, ser mecànics, elèctrics, programació, tot una mica. Aquest segon de mecatrònica, quan en el curs 2013-14 van començar, van decidir que havien de fer un pas endavant i apropar-nos encara més a la manera de fer de les empreses. I van decidir apostar per una metodologia de treball que és l'aprenentatge basat en projectes. Aquest any estan treballant per projectes. Cada alumne forma part d'un grup i aquest grup està en un projecte. És un projecte real que estan ells construint, estan programant, estan dissenyant, estan simulant amb programes de simulació i estan, tot el seu coneixement va alrededor del projecte de síntesi, que és el seu projecte, el seu objectiu. Grups de treball de 3 o 4 alumnes que han de desenvolupar una idea, han de desenvolupar un projecte i han de presentar en un plaç d'un parell de mesos l'avantprojecte de la seva idea. Durant tot el curs fem activitats d'aprenentatge de continguts a nivells teòrics que després aplicaran directament al seu projecte. És a dir, qualsevol dels mòduls que desenvoluparan tenen hores dedicades al desenvolupament del seu projecte. Amb la introducció del treball per projectes reals, els alumnes són els líders del seu propi aprenentatge. Són ells els qui han de planificar, realitzar el muntatge i treballar en equip per arribar al resultat final. Unes condicions que donen una motivació extra a tots els alumnes i que els aproxima encara més a la realitat laboral. Per a l'alumne, el que ha de pensar que és ell el que dirigeix el seu aprenentatge. Arribarà allà on vulgui posar-se ell el nivell. És a dir, que és un autoaprenentatge. La manera d'aprendre, entenem que la manera d'aprendre, és que l'alumne sigui el seu propi líder del seu aprenentatge. A part, és la manera més propera de veure com es treballa realment a les empreses. Tens compte de que veus els alumnes molt més motivats perquè estan treballant en el seu, cadascú en el seu projecte amb una certa exigència tant per part de l'institut com per part d'ells mateixos, perquè tots volen acabar el seu projecte dins de les dates corresponents i és una manera, jo la veig molt més motivadora, sobretot per a l'alumnat, i molt més també motivadora per als professors mateixos. I és una forma de treballar que s'apropa més a la realitat, amb el que es trobaran. Es trobaran equips de treball, es trobaran treballs que tenen que estar colze a colze amb un departament d'enginyeria i tenen que saber qui és el que mana en un projecte, com s'organitza, com es durà a terme, és una metodologia que és la realitat que veuran fora en la majoria d'empreses. Ens encaixa, jo crec que és en l'etapa educativa que més encaixa, perquè en realitat aquell projecte que ell està treballant és el projecte que es trobarà quan entrarà a la indústria, a treballar, al món laboral. O sigui que l'alumne el que està fent és el que en principi si treballa de lo que acaba d'estudiar és el que es trobarà. O sigui que és ideal, vamos, per als alumnes. Per què no s'ha fet abans? Perquè tradicionalment l'educació sempre ha sigut explicar un tema, una teoria, l'alumne fa l'examen, adquireix els coneixements, passa l'examen, pot fer una pràctica o no, però no s'ha arribat a introduir, tindria que haver-se introduït molt més abans el treballar en projectes. Arribat, al fi ha arribat, però és una manera... Per què no ha arribat abans? Bona pregunta. A més, la família de la mecatrònica al Palau Ausit està d'enhorabona, ja que dos dels seus alumnes de l'institut han guanyat recentment el Campionat d'Espanya d'Esquils. Aquesta victòria els dona el bitllet per participar al Campionat del Món, que es farà el proper octubre a Abu Dhabi. Una participació que demostra la bona feina feta per l'institut i els seus alumnes. Primer es comença amb el CAT Skill, a nivell de comunitat autònoma, que els nostres alumnes de mecatrònica de segon van participar i van guanyar la medalla d'or. Aquesta setmana passada es va organitzar el Spain Skill i nosaltres, a l'Institut Palau-Ausit, amb els dos alumnes que van guanyar l'or al CAT Skill, van guanyar la medalla d'or a l'Spain Skill. La propera convocatòria del Mundial, que es fa a Abu Dhabi, aniran aquests dos alumnes a participar. En aquest tipus de campionatge, l'alumne ha de demostrar certes saps coneixements, certes habilitats, tant de programació de màquines, com de manteniment, com de muntatge, com de reparació, de simulació, i és un treball en equip, perquè com és una feina bastant complicada, la part de mecatrònica, doncs, normalment ja es fa per parelles, dos alumnes,
més o menys un al meu porta més la part de programació i l'altre més la part mecànica o la part de muntatge, però al final els dos estan fent les dues feines. Hem dedicat molt d'esforç, els alumnes s'han compromès també en aquesta participació, hem estat venint cap de setmana i tot per entrenar i, clar, per nosaltres, per ells, una motivació addicional, per nosaltres un motiu d'orgull molt important. Molt contents per la gent que treballa, pels alumnes que s'han implicat i tot el que comporta, no? O sigui, al final també és un reconeixement a la feina feta, perquè a darrere hi ha una feina, tu no vas a un campionat i el guanyes perquè sí. S'ha treballat, s'ha entrenat, s'ha dedicat hores, la formació... La veritat és que estem contents. I si guanyessin? Bona voluntat. Per què no? Per què no poden guanyar? Jo crec que tenen opcions. A nivell mundial és molt difícil perquè hi haurà països que tindran moltíssima tecnologia i molts diners invertits en educació i en tecnologia, però per què no? Sempre està la il·lusió de i si guanyem el campionat mundial. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.